Sitges gana gràcies a aquesta pel·lícula, gana el premi. Enguany els organitzadors del Cardú Terror han decidit premiar la trajectòria cinematogràfica d'Iglesias Bons, director barceloní. Durant el col·loqui, el premiat d'explicar les anècdotes més divertides i les històries més entranyables del rodatge de la pel·lícula que es projectaria a continuació, La maldició de la bèstia de 1975. Amb un toc d'humor molt tendre explicava els petits accidents entre escenes i la seva relació amb el repartiment d'actors i actrius, destacant especialment a Paul Naschy. Iglesias Bons destacava l'estreta relació de dependència dels actors cap al director en el món del cinema. Les instruccions del director de cinema són molt més estrictes que en el món del teatre i l'actor no té tanta llibertat per fer canvis o adaptacions d'última hora. En acabar la petita xerrada distesa i divertida i després de l'entrega oficial del Premi Audrey, es donava l'oportunitat al públic de preguntar algun dubte al convidat. Tot va acabar amb una opinió personal de la situació del cinema actual, de la relació entre la qualitat d'interpretació dels actors amb els efectes especials i de la cesura.